Entrem al web de Labora i cliquem sobre accés.labora. Una vegada dins de .labora farem clic sobre ofertes. Cliquem a consultar. Aquesta pantalla ens permet filtrar i buscar les ofertes que ens interessen. Si coneixem el número de l'oferta, podem buscar una oferta concreta. Si no coneixem el número, podem introduir un o diversos criteris de cerca. El camp 1, ocupació, ens permet introduir paraules clau per a buscar en el títol o la descripció de les ofertes. Si volem buscar ofertes d'un àmbit geogràfic concret, podrem decidir si mostrem ofertes per a Europa marcant sí, no o només mostrar ofertes d'Europa. Si busquem treball en la Comunitat Valenciana, podem seleccionar una província en el camp 2. Si volem delimitar més la cerca, polsarem en la fletxa blava de la part dreta per anar introduint més filtres. Hi ha fins a 8 apartats més. Si hem triat una província, ens permetrà marcar una comarca en el camp 3 i una població en el camp 4. També es poden filtrar ofertes per idiomes, permís de conduir, tipus de jornada o discapacitat. Si seleccionem discapacitat, ens buscarà només les ofertes amb el requisit de discapacitat major al 33%. Una vegada marcats els criteris de cerca que vulguem aplicar, fem clic a buscar. En aquesta pantalla veiem les ofertes que compleixen els requisits que estem buscant, ordenades per data de publicació, les més recents primer. Es pot canviar l'ordenació dels resultats polsant en l'encapçalat de qualsevol de les columnes. Per exemple, si polsem en municipi, ens mostrarà les ofertes per ordre alfabètic dels municipis del lloc de treball. Si tornem a polsar en municipi, invertirà l'ordre alfabètic. Si trobem una oferta que ens interessa, clicarem sobre ella. Ara revisarem les condicions i els requisits de l'oferta. Hi ha 3 pestanyes amb la informació important. Si l'oferta ens interessa i complim el perfil, farem clic en el botó M'interessa. Si no ens hem identificat encara, farem clic a continuar per identificar-nos. En aquesta pantalla introduirem el nostre DNI o NIE i el nostre PIN. Si hem oblidat el PIN, polsem en «Ha oblidat el seu PIN?» i rebrem un missatge de test amb un nou codi. Clicarem a entrar. Una vegada t'hagis identificat, .labora comprova les dades de la demanda i ens informa si complim els requisits de l'oferta. Si complim tots els requisits, enhorabona, tindrem més possibilitats de ser una de les persones seleccionades. Farem clic a continuar. Si no complim algun requisit, ens deixarà continuar només en el cas que no hi hagi suficients candidatures. Ara introduirem el nostre correu electrònic per a rebre notificacions sobre l'estat de la candidatura. Cliquem sobre continuar. És molt recomanable que adjuntem el nostre currículum. Si no tenim currículum, marcant la primera opció, es crearà un currículum automàticament amb les dades de la nostra demanda. Encara que és millor si adjuntem el nostre propi currículum. Si és la primera vegada que pugem el nostre currículum, marcarem la segona opció i polsarem el botó Adjuntar. Si ja hem pujat el currículum anteriorment en una altra oferta, comprovarem amb la lupa el currículum i podem seleccionar aquesta opció. Important, a més de marcar una opció, perquè el currículum s'afitxa a l'oferta hem de fer clic en el botó Associar currículum.